Molt bon dia, és 22 d'octubre, una setmana amb molta informació que us passo a resumir i comencem, com sempre, amb les novetats que tenim respecte al Covid, en aquest cas respecte a la vacunació. Des del centre d'atenció primària s'està preparant ja la tercera dosi per a les persones més grans de 70 anys i us trucaran directament al vostre telèfon per donar-vos la cita prèvia. També m'informen que s'està preparant també la campanya de la vacunació de la grip i que es podria fer en el mateix moment. Però ja sabeu, aquest és un tema que porta directament al centre d'atenció primària i es posaran en contacte amb les persones afectades a ells directament. Com us comentava, és una setmana amb molta informació, en aquest cas de novetats en els projectes que estem desenvolupant a la ciutat i un d'ells ja sabeu que us vinc actualitzant, que és el tema de l'aparcament. Aquesta setmana he tingut l'ocasió de trobar-me en dues reunions amb empresaris i comerciants de la nostra ciutat per poder-los explicar el projecte, com està la cronologia, el finançament, que la setmana que ve ja passem per ple un suplement de crèdit de 5 milions d'euros i també com s'està gestionant tot el tema de la nova configuració de la zona blava. Hem pogut parlar-ne amb els empresaris per poder copsar quina és la seva opinió i també mirar com avançarem en aquest cronograma que ja us dic que el pàrquing, les obres es preveuen que comencin l'1 de març i que el projecte estigui acabat abans de finalitzar aquest any. Una altra de les bones notícies que us volia comentar ha sigut respecte a la inversió que ha anunciat Endesa a la nostra ciutat, una inversió de més de 300.000 euros per millorar tot el que és el sistema elèctric de la nostra ciutat. Ja sabeu que ens vam mostrar molt queixosos aquest estiu quan el 15 d'agost tenim aquests talls de llum que han sigut continuats i són sovint a la nostra ciutat i Endesa ha escoltat la nostra petició i ha anunciat aquesta inversió de més de 300.000 euros a la nostra ciutat per millorar-ho i crec que això és una molt bona notícia que per això us volia fer arribar. I una altra de les que tenim aquesta setmana ha sigut l'acord que hem arribat amb la Generalitat per tal d'eliminar un tema que fa molts anys que tenim a la nostra ciutat, que és el tema del Sant Lleó, una herència que ja quedarà amb un calendari fixat i que volem que quedi el tema liquidat en el primer trimestre de l'any i tot arribarà amb un calendari que estarà fixat fins a aquest desembre proper, d'aquí un parell de mesos. Com veieu, em trobo a la pista poliesportiva d'aquí davant del Baldiri Reixac. Aquesta és una zona on tindrem molta inversió, sobretot comencem per la modificació d'aquest parc infantil, amb aquest perímetre perquè el pilota no surti, i continuarem amb altres jocs i amb altres actuacions urbanístiques que aquesta setmana també vaig tenir ocasió de parlar amb l'associació de veïns que s'està creant en aquest espai i que us aniré anunciant les properes setmanes de com anem a avançar amb aquesta inversió. Doncs, com sempre, us avanço una mica d'agenda del cap de setmana i aquesta setmana teniu una neteja marina que també s'organitza aquí a la nostra ciutat, a la zona de baix, propera al mar, per descomptat, i també el tema del teatre amateur, que tenim obra de teatre aquest cap de setmana, el diumenge a la tarda, i que podeu seguir tota la informació també a les nostres xarxes socials en el guixols.cat, que us poso aquí també l'adreça perquè podeu seguir l'actualització. Doncs res més, espero que el missatge hagi estat d'utilitat i que passeu molt bon cap de setmana. Ens tornem a veure la setmana que ve.